fa 351 dies que el president d'Òmnia Cultural, Jordi Cuixart, i el president de l'ANC, Jordi Sánchez, són en pressió preventiva sense fiança. Hola, em dic Rafaela Tripa, soc una veïna del poble de Sant Vicenç i vull explicar una anècdota de la primera vegada que he conegut a l'Oriol. Un dia, als pocs mesos d'haver obert la botiga, tinc una botiga aquí al poble, representa un home molt gran, jo no l'havia vist mai, portava vivint al poble molt pocs mesos, i entra aquest home molt gran per la porta i diu «Buongiorno Rafaela», i m'he quedat super sorpresa perquè m'ha dit en un italià perfecte, jo no sabia res d'ell, no coneixia la seva història, i res, ha entrat, m'ha saludat, ha sigut molt proper i m'ha explicat que havia treballat al Vaticà, i soc de Roma precisament, o sigui que ja sabia perfectament el que m'estava contant, a la Biblioteca Vaticana, i res, o sigui, des d'aquell dia ha sigut, no sé, ha sigut molt fàcil amb ell, sempre trobar-lo al carrer, saludant-se, ha sigut sempre molt proper. Tenim aquí el company Andreu van der Heyden, que és advocat d'Oriol Junqueras i Raúl Romeva i coordinador de les defenses d'Esquerra Republicana. Volem que es posi al dia de la situació jurídica de tots els empresonats i en especial del company, del nostre veí, Oriol Junqueras. Hola, em dic Gerard Sinyol. Jo, si vols, us explico una anècdota que jo tinc de fa molts anys. Jo en tenia uns 11 o 12 anys, estava anant al col·legi Sant Vicenç i una de les anècdotes que jo tinc va ser perquè tenia un examen d'història de la guerra del francès i les guerres napoleòniques i això, i ella un diumenge al dematí, amb un sol que feia de justícia, ens va explicar que tota la història de la guerra del francès des d'aquí, des del col·legi Sant Vicenç fins al Pont del Diable, i em va explicar tot com venien, d'on venien, qui eren els que, on atacaven, per on atacaven, si Sant Vicenç havia arribat. Va ser una anècdota interessant perquè gràcies a ell vaig aprendre en poc rato la història d'aquesta franja d'història i em va anar molt bé per aprendre del tema de la guerra del francès. Bueno, jo us explicaré unes quantes coses. M'ho he fet una mica en format de preguntes. I la primera pregunta, per començar, me la faig una mica com a mi mateix, que és què era la justícia abans que passés tot això? Quina justícia tenia? Bueno, doncs, home, jo recordo l'Oriol quan era alcalde de Sant Vicenç, que, bueno, ell sempre està per tot arreu, sempre que hi havia, per exemple, la Festa Major, jo organitzo a través del Llescola Vicentina un festival que fem cada estiu de jam sessions a les escoles de música i bueno, sempre ho fèiem el darrer dia del festival la fèiem a la plaça de Sant Jordi, que coincidia amb la Festa Major. I l'Oriol, com que passejava per tots els esdeveniments, va venir per allà i ell amb el seu tarannà així em va venir a veure i sempre et dona un cop a les espatlles. Què, noi? Com va això? Sempre diu noi a la gent, perquè com que és tan gran, tot i ser més jove que alguns de nosaltres, però ell feia aquest comentari sempre de què, com va això? Com ho porta? Com va això? I sempre recolzant els esdeveniments que es feien al poble i a la gent que els organitzaven. I a més són veïns de props, són veïns de casa. Ell viu a un carrer al costat del meu i compartim les escombraries, o sigui que allà me l'havia trobat algunes vegades compartint escombraries i fet bé, comentant quatre coses. Sobretot també me'n recordo quan feia l'Enguàrdia, que sempre ja li deia, abans de ser alcalde d'aquest poble ja l'havia vist per allà i deia,
Ja el recordava quan feia l'Avantguàrdia a Catalunya Ràdio, que m'agradava molt, és que l'Oriol és increïble, és una llàstima que estigui, és una llàstima, és una injustícia, i des d'aquí hem de recolzar-lo perquè surti el més aviat possible de la presó. Ens canvien els tribunals, ens arrosseguen a les jurisdiccions on ells volen, a Madrid, si fa falta, per jutjar-nos en aquells tribunals com l'Audiència Nacional, on encara recordo estar amb l'Oriol esperant en un passadís 10 hores perquè, sense mirar-nos a la cara, el jutge no ens l'havia mirat tampoc abans, no ens havia escoltat quan li parlàvem i quan l'Oriol li explicava a la jutgessa que era un home de pau, no ens escoltava perquè li era igual. En aquella Audiència Nacional, en aquell soterrani, perquè és un búnquer, l'Audiència Nacional, perquè estan allà bunkeritzats, un dia per l'altre, en 24 hores, van decretar la presó de l'Oriol. De l'Oriol i de tot el govern. Bé, una anècdota amb l'Oriol, recordo el dia que va venir, que era alcalde i va venir a la plaça de l'Ajuntament, que els carallots fèiem la diada del nostre aniversari, ell va baixar, es va posar la camisa i es va posar a fer pinya. Va fer un parell i sobretot recordo molt la cara de la gent, sobretot de les altres colles, que van flipar quan van veure un personatge com l'Oriol amb una camisa castellera i posant-se la pinya. Inclús demanaven, sisplau, si es podrien posar a fer pinya a les seves colles. Aquí ja no sé com va acabar, però a la gent els hi va agradar molt, que no només és el Torra qui es posa a fer pinyes, sinó que l'Oriol també n'ha fet unes quantes aquí a Sant Vicenç. El Suprem va dir que no existeix la búsqueda de la independència per les vies pacífiques. I això ho va escriure en una resolució. Va dir, o com nosaltres, o per la guerra. Són ells els que ho van posar, i no m'ho estic inventant i no estic fent política, perquè això està en una resolució judicial. Aquesta era la seva premissa i aquest era el seu punt de partida de tot el procés. No existeix aquest espai polític que nosaltres representem. L'única anècdota que tinc del nostre vell Oriol va ser quan el Lluc tenia un any i mig o dos, aquí a la plaça d'Ajuntament a l'estiu, explicant-li amb molta tendresa i molt didàcticament: això és una pedreta, això és una fulleta, aquest és un arbre, aquest és un jardí. I era tan tendre escoltar-lo i veure com el nostre vicepresident tenia aquell símptoma amb el seu nen, que no sé el que deu estar patint ara mateix sense tindre el seu nen al seu costat tants i tants dies amb aquesta injustícia. Policies que ens investiguen fan d'acusació en els mateixos procediments. Els jutges que determinen si algú va a la presó o no diuen que són víctimes de la nostra estratègia política perversa i violenta. Jo quan penso l'Oriol, clar, no penso tant en les qüestions que tenen a veure amb la feina, en el jurídic, que és amb el que treballo més amb ell. Penso com a persona tot el que aprofito quan el vaig a veure a la presó, perquè el curiós és que l'Oriol és una persona que cada cop que la vas a veure i amb l'angoixa que normalment t'emportes, també t'emportes sempre alguna cosa nova, una anècdota, aprens, t'explica coses que no sabies. Per tant, jo totes les qüestions que tenen a veure amb la seva defensa les recordaré sempre, però el que més recordaré, sobretot, és el que m'ha ensenyat. I el que m'ha ensenyat és com algú que està a la presó en circumstàncies tan difícils pot donar-te més que rebre quan el vas a veure a la presó, i això és el que sempre recordaré d'ell.